I sobre la moció animalista també aniré per punts. Per començar, el seu primer acord demana la creació d'un departament específic que feia molts anys que existeix a l'Ajuntament i específicament dins de Salut, on vostès estan demanant que es creï, amb la qual cosa no té sentit que el voti a favor. Votaré en contra. Parlen també d'una taula d'entitats. Els hi comento, fins a aquest mandat no hi havia entitats registrades a l'Hospitalet que es dediquessin al benestar o a la protecció animal. Ha estat a través de l'impuls que s'ha fet durant aquest mandat, a través de la Unitat de Benestar i Protecció Animal, que s'han començat a registrar, a crear i, per tant, de cara al proper mandat, potser és possible començar ja a fer trobades d'entitats amb una mica de consistència i de debat. Sobre el segon acord també li votaré en contra perquè demanen una campanya que és que de fet va començar l'1 de juny i que cada setmana estem llançant un missatge diferent. Nosaltres fem moltes campanyes, aquests darrers 2 anys hi ha hagut diferents temes que hem tractat, des de la promoció de l'adopció que plantegen vostès i el no abandonament, com d'altres, per exemple, que poden ser els cops de calor ara que arriba l'estiu. Sempre tenint en compte que hem de treballar sobre 2 eixos principals, el de civisme i convivència, i per altra banda el de benestar, protecció i cura dels nostres animals. Per tant, aquest punt, com els deia, també els hi votaré en contra. Sobre el tercer, demanen la creació d'un contacte de fàcil localització per poder notificar qualsevol troballa o situació d'un animal. Bé, de fet, aquesta és una de les funcions de Guàrdia Urbana. Quan un troba un animal, quan un perd un animal, quan un veu una situació complicada amb un animal, el que fa és trucar a Guàrdia Urbana, que tenen uns protocols establerts, uns protocols d'actuació de 24 hores i que, a més, des del negociat, que vosaltres no saben que existeix, van fer una formació específica dedicada a Guàrdia Urbana per coneixement del llenguatge animal i poder controlar situacions de difícil manipulació per part del cos policial. I per altra banda, sobre el quart acord, mira, aquí ja estic una mica més d'acord. En aquest sentit, el tema del refugi d'animals és un debat obert a la ciutat, s'ha parlat moltes vegades i encara a dia d'avui no hem pogut trobar una solució per establir un refugi model protectora d'animals. Falten espais, al meu parer, però sí que em sembla bé obrir de nou un debat per poder trobar alguna solució, si no de refugi d'animals, potser similar. Sí que comentar que hi ha un tema que em sobta. Entre els exemples que vostè posen, remarquen Ca l'Escarrer. Ca l'Escarrer forma part del PDU, de Gran Via Cal Treball, i no sabia que ara estaven d'acord amb el PDU, però bueno, el cas és que hi ha una entitat animalista de la ciutat que està movent una iniciativa perquè s'està fent una consulta ciutadana per definir els usos tant del parc com de les masies, i una de les propostes que està treballant i que està motivant a la gent a participar a la consulta i a votar és un centre d'acollida temporal d'animals i de promoció de l'adopció que estigui ubicat a una de les 3 masies que quedaran a disposició municipal un cop s'executi el PDU, perquè abans hem de recordar que són privades. I sobre el cinquè, els trasllats, doncs a favor. Gràcies.